Segons estudis de l'IRTA i la Universitat Politècnica de València, el pop podria ser un depredador del cranc blau, espècie que està instal·lada a les Terres de l'Ebre des de 2017. El pop, juntament amb l'acció dels pescadors, podrien controlar aquesta plaga que afecta mol·luscs, crustacis, peixos i algues autòctones. Tal com s'ha pogut veure en les investigacions, el pop tindria la capacitat d'aturar les pinces dels crancs blaus per a depredar-los. Ja s'ha obert el termini per a poder presentar els treballs de l'11a edició dels Premis IDC per a la projecció de les Terres de l'Ebre. Aquests premis estan enfocats a estudiants tant de cicle formatiu de grau superior com de batxillerat. A més, tenen per objectiu que els joves ebrencs coneguin la realitat i les perspectives del futur del territori. El tràmit s'ha de fer abans del 31 de juliol per internet o a l'edifici de la Generalitat a les Terres de l'Ebre de Tortosa. La Ràpita s'ha adherit a la campanya impulsada per l'Associació Catalana de Dones a la Mar, La Mar Comença Aquí, recull els residus perquè no arriben a la mar. La iniciativa, en col·laboració amb l'Ajuntament de la Ràpita i la Unió de Comerç Rapitenc, vol arribar a la societat per a conscienciar sobre la problemàtica que comporta la concentració de residus en l'ecosistema marítim. Els comerços que s'hi han sumat exposaran en algun lloc visible una xarxa de pescar amb un cartell on hi ha escrit el lema perquè els clients dipositin diferents tipus de residus. Torna amb la seva màxima presencialitat el Saurí Festival de Móra d'Ebre. Aquest any comptarà amb tres concerts, el grup Valencià Zoo, el del Pont i Pissador i el de Marcel i Júlia. El festival se celebrarà durant les festes majors del municipi, en concret el dimecres 24 d'agost. Les entrades ja estan a la venda i es poden adquirir a través de la web Entradium o al Departament de Cultura i Festes de l'Ajuntament de Móra d'Ebre. El preu és de 16 euros per a majors de 10 anys i de 8 euros per als menors d'aquesta edat. Thank you.